Realment hem consolidat un sol dia com a fira, que ens ha donat, tothom n'està molt satisfet, ens dona molta potència, molta força, ve molta gent. Mantenim un nombre elevat de firaires i a més molts de casa, molts de locals, i amb una diversitat prou important per fer una bona mostra. I de tot plegat també destacar del dia aquest de la fira que el pregoner d'aquest any serà una persona de casa, un cop més. Aquest cop és de casa a casa, tots són de casa, però és en Gaspar Hernández, conegut periodista, però que a més potser la gent no ho sap, és lletissó, és nascut a Sant Esteve d'en Bas, on hi té i viu la seva família. Per últim, destacar un fet que per nosaltres és importantíssim, molt, que és que des del primer moment vam voler recuperar la comissió. Res no es fa si no és amb consens amb la comissió, una comissió en la que hi ha des de l'associació, hi ha gent del Pagès Vivent, hi ha l'Àngel d'Escultor, hi ha molta gent amb la que anem consensuant i dissenyant com volem que sigui la fira. Aquest any, com ja venim fent en les darreres edicions, hem dividit el programa en tres grans blocs. La fira està dividida en tres grans eixos que la vertebren, que el primer seria la mostra d'oficis i bestiar, en què hi participen, doncs, com ha dit l'alcalde, moltes persones del territori. La mostra d'oficis i artesans del nostre territori l'anem incrementant, a pesar que és un eix complicat, perquè cada vegada doncs, hi ha menys gent que es dedica a fer productes d'artesania i de qualitat, però seguim incrementant. Una mostra d'oficis que segueix amb la mateixa força dels últims anys. Per altra banda, els firaires. Aquest any tenim una altra vegada un nombre d'inscripcions pràcticament rècord, de 45 firaires. Tenim cada vegada més sol·licituds, per tant això s'entén com un indicador de qualitat de la fira, i això vol dir doncs, que els firaires venen, i per tant tenim l'oportunitat de fer una tria i una criba important amb les sol·licituds que es presenten. Això significa que els artesans i els firaires una altra vegada tornen a ser de molt bona qualitat i que els trobarem doncs, distribuïts per al nucli antic doncs, de la Vila del Mallol. Un altre eix que per nosaltres és fonamental són les activitats que complementen aquesta mostra i aquesta fira i que li donen doncs, aquesta part més participativa. Aquest any tenim fins a 16 activitats programades durant el dia de Sant Nicolau. La majoria d'elles es troben ubicades en el nucli del Mallol, però n'hi ha algunes que passen a Can Trona, com la visió del documental de Dones de la Vall, com ja venim fent a les darreres edicions, o la sortida de la caminada del GECA, que aquest any doncs, visitarà la zona de la Pinya. Aquestes activitats cal fer esment que són d'un alt contingut cultural i educatiu i que tant hi poden participar gent gran, en alguns casos com Brunzit i el Ball Participatiu, que s'ha consolidat com una activitat cultural i participativa molt interessant, com infantils amb el tradicional concurs de dibuix o les activitats que fem un dia pagès en la zona de la Vila del Mallol. Altres activitats que s'han consolidat i que n'estem també molt contents són els tallers de les àvies remeieres, que fem dos al matí i un a la tarda, que realment tenen un impacte molt gran. I el mapping que vam estrenar l'any passat, aquest any el repetim, hem canviat una mica al final per donar-li un altre caire, però també va ser una activitat que l'any passat es va agrair molt i n'estem molt contents. L'últim punt que volem fer esment és la introducció d'un punt de reciclatge en què hi ha participat una tècnica també del consistori i que aquest punt de reciclatge tindrà també un punt d'informació en què s'explicarà a la gent doncs, com es recicla i com ho hem de fer doncs, per tenir un món més sostenible. Nosaltres, des de l'Associació de Turisme i Serveis de la Vall, col·laborem amb l'Ajuntament, no només amb la Fira de Sant Nicolau, amb altres, bueno, amb tot el que l'Ajuntament ens deixa. Igualment l'Ajuntament col·labora amb nosaltres, amb, diguem, amb el que li deixem també. I aquí a la Vall ens toca oferir menús pels visitants, intentant fer menús amb el producte d'aquí a la zona, de temporada, que siguin atractius, que la gent no vagin, bueno, que es quedin, facin la fira, es quedin a fer el dinar i acabar de promocionar la Vall
com a associació turística és el que ens interessa. Jo el que volia destacar, o el concepte que, en el que he treballat, és donar la idea de que la Fira de Sant Nicolau no és una fira a més, sinó que és tot un univers d'activitats per a tota la família. Llavors, bueno, aquest any també com a novetat s'ha canviat el format del que és el fulletó, que s'ha fet hem intentat que fos més pràctic per trobar la informació i per consultar. I bueno, hem afegit també el que és el mapa del Mallol, destacant els diferents punts on es faran les diferents activitats perquè les persones que visitin la fira sempre tinguin més fàcil d'anar a l'activitat que escollin.